d'aquesta desestacionalització no ens pot comparar, per exemple, amb una rentabilitat de Costa Brava que tenen molts menys mesos d'activitat i ens els estimem molt i som col·legues, vull dir. Però el tema està en què això fa que, esclar, els preus de temporada baixa baixin la mínima, o sigui, redueixin aquesta rentabilitat. I això, doncs, jo crec que és un punt més a favor dels empresaris. És un punt més a favor dels empresaris. Els empresaris seria molt més fàcil per nosaltres dir, doncs mira, obrim del 15 de juny al 15 de setembre i llavors aquest índex seria totalment diferent.